Preparen un programa de televisió per a la BBC, però esta no és la famosa, sinó una molt més xicoteta. És el canal de Bob. Només compta amb ells dos com a treballadors i se les han d'enxinyar perquè el públic no troba a faltar de res. Per aconseguir-ho hauran de triar entre els joves assistents aquells que els puguen ajudar a fer la televisió. I els personatges escollits han estat ells. La peculiaritat d'este teatre és que és tot en anglès i hauran d'actuar sempre utilitzant este idioma. Presentadors de televisió que donen notícies i actors que fan de protagonistes en un serial de televisió. Fins i tot s'hauran d'atrevir amb una desfilada de moda, tot com a autèntics professionals. Bien, muy bien. Bueno, sí, lo han hecho muy bien y el nivel aquí es bien, está, sí, todo bien. Torna a la Casa de la Cultura la campanya de teatre en anglès per a escolars. Des del passat divendres, l'auditori s'ha convertit en una gran aula per aprendre idiomes. 580 xiquets i joves de diferents centres de la Pobla participen en esta iniciativa que des de fa uns anys fomenta l'ensenyament de manera divertida. Després de la seva representació, ens conten el que els ha semblat l'experiència. Pues molt bé, era pues, actuar el que em deien i això era tot, no tenia més. He tingut que ser una presentadora de moda y enseñar el que se lleva. Nerviós, som molt nervis. Costa. Les actuacions han estat bé i l'objectiu, que entengueren l'anglès, sembla que més o menys s'ha complit. Pues bé, era un poc difícil, però bé. A mi m'agrada prou perquè així aprenguem més anglès, és la cultura d'allí i està bé, a veure, tots se'l fan d'una. Ha estat un poc difícil i ha estat molt bé perquè ens agrada molt, perquè han pogut participar molts personatges i ha estat molt bé l'obra, m'ha agradat molt. El teatre s'adapta al nivell dels escolars. Estos són de primer i segon de l'ESO i la companyia té els seus trucs per ajudar a que els entenguen. Involucrándoles a ellos directamente en el desarrollo de la obra es otra cosa que también les atrae mucho y les hace fijarse más en la obra y en todas las cosas que se dicen. Y de esa manera también un poco cada actuación encuentra el nivel que tiene el público de una manera casi natural. Eso es algo que juzgamos cuando vienen y durante la obra, porque podemos ver sus reacciones y así podemos ver qué tenemos que hacer para que entiendan. El teatre en anglès és una activitat que cada any se celebra a la Casa de la Cultura. Des dels més xicotets fins als de secundària podran disfrutar així de Robin Hood, This is the BBC o Aladdins. She's very, she's younger than